Ucraïna és un dels principals exportadors mundials de cereals i llavors, entre ells el girassol, matèria prima per a l'elaboració de l'oli. La guerra ha provocat que hi hagi escassetat d'este producte i que s'hagin disparat els preus. Això afecta directament a l'empresa Brenca Fages, una de les majors distribuïdores de l'Estat. Ara busquen alternatives per aconseguir matèria prima, però també potencien alternatives com l'oli de colza o el de soja. Ara mateix estem buscant fonts alternatives. Hi ha altres països d'Europa dels quals es pot importar, el producte local, Sud-amèrica, i bueno, pensem que en cap cas hi haurà un desabastiment, però sí un possible increment dels preus degut a la falta d'oferta i l'increment de la demanda. També oferim productes alternatius al supermercat, no? Perquè els olis de llavors són molts, no existeix només l'oli de girassol, i nosaltres ara pensem també que ha d'haver pues, una mica un impàs de temps on hi hagi un producte alternatiu, que sigui l'oli de llavors i que sigui una mescla d'olis, que pot ser, per exemple, principalment oli de colza i utilitzant també pues, una mica d'oli de soja. Una de les conseqüències que provoca la baixada de producció de l'oli de girassol és que està augmentant la venda de l'oli d'oliva. Degut a una mica al temor o al pànic que s'ha generat per la falta de producte i del possible desabastiment d'olis, pues la gent s'ha assustat i jo crec que ha anat una mica al producte de l'oli d'oliva com un producte de, diguéssim, de refugi, i s'ha incrementat una mica la demanda, però en cap cas l'oli d'oliva pot ser un substitutiu de l'oli de girassol. Tot i això, l'empresa Fages no ha hagut de tancar cap línia de producció, però sí que estan estudiant modificar les metòdiques de treball derivades també de l'augment dels costos del gas i l'energia. Des de l'empresa Brenca volen donar un missatge de tranquil·litat i garanteixen el subministrament de productes, tot i que avisen de l'augment del cost final del producte.